Jo feia motocross i totes aquestes històries, volo en parapent des de fa molts anys també. I un dia vaig arribar d'això, amb la moto, un brut de fang, i em vaig trobar una tela i un pinzell sobre el llit. I clar, vaig dir, perdona, què és això, no? No sé, la meva mare a casa no són artistes, vull dir, són gent de camp. Llavors devia veure que dibuixava alguna cosa i va pensar que podia pintar un quadre i ho vaig fer. I per primera vegada a la meva vida vaig sentir que... Bueno, em vaig sentir útil, no? I dic, hòstia, puc fer alguna cosa jo. Jo sol he pogut fer un quadre. I res, em vaig vendre la moto, em vaig comprar pintures i vaig començar a pintar perquè em va agradar molt. I res, sense cap pretensió vaig seguir pintant, pintant i tenia feines jo de muntar mobles, treballar bosc, feines, feinetes, per cobrar una misèria i vinga a anar fent. Fins que vaig fer el pas, vull dir, tampoc tenia res a perdre, no?, a la fàbrica. I mira, vaig tenir la sort de que em va anar bé. Amb 22 anys no havia agafat mai un avió a la meva vida. Llavors als 25 vaig començar. Ja és un xoc perquè, clar, jo de pintura tampoc hi en tenia. Però he anat agafant coneixement del món de l'art amb el fet d'involucrar-me dins el món de l'art, no? I acabes aprenent i saber. Quan vaig decidir fa 6 anys o 7 pintant metres clarats, vaig dir, buah, tinc un planxista perquè se li enganxi a la pintura al plàstic del cotxe, com ho fot, no, pare, això? I res, vaig anar al planxista del poble del costat i tu, dic, com ho fas? És que és molt fàcil, al fons és lògica. Si una cosa t'interessa, t'interessa, i si no t'interessa, no t'interessa. És que és molt fàcil, vull dir, és així de bàsic.